Senyores i senyors, avis i àvies, nens i nenes, amb tots vostès, tant li és fer un concurs que fer castells, la presentadora més cool, més ditxaratxera, l'ama de Canal 7, Marta Castilla! Molt bona nit, benvinguts i benvingudes avui aquí a la plaça de l'Ajuntament. Estem d'estrena, Canal 7 estrena concurs amb aquest 7 segons. Portem més d'un any treballant en aquest concurs des d'abans de la pandèmia i estem supercontents i contentes tot l'equip que estigueu aquí. Així doncs, comencem. 7 segons. Estem d'estrena i estem avui aquí a Festa Major intentant mantenir viva una mica la flama del joc dels colors que tant trobem a faltar en aquests anys de pandèmia i per això no tindria sentit un concurs sense concursants. Com veieu tenim aquí quatre faristols i és perquè tenim quatre concursants molt especials que representaran els quatre colors que heu vingut aquí avui a animar-los. Esperem que durant tot aquest vespre i aquest concurs estigueu a tope animant els vostres concursants. Abans de presentar-los per això, fem una prova. Començarem presentant el concursant groc. Hi ha grocs per aquí a la plaça? Que s'ho senti més fort els grocs? Vale, farem això amb els quatre colors. Jo presentaré el concursant o la concursant i li donareu ànims a tope perquè entri amb els ànims aquí dalt, sí? Estem preparats, grocs? Doncs donem pas a la concursant groga, Illana! Benvinguda, Illana. Què tal? Com es viu això d'estar a Canal 7 des de l'altra banda? Bé, bé, vull dir, tot són etapes. I des de l'altra banda també s'està molt bé, podem participar així diferent i molt bé. I avui res, grocs a tope! I tant que sí. I seguirem amb el color que està al costat dels grocs, amb els blaus. Tenim uns quants blaus per aquí i blaves, estem a tope, sí. Doncs donem pas al concursant blau, Marcel. Benvingut, Marcel. Hola, què tal, com estem? Molt bé, i tu què tal? Com s'està vivint aquesta festa major una mica estranya, però que almenys estem aquí? Bé, mira, amb aquest concurs es reviu una mica els colors i això fa una mica d'ambientillo, que ja va bé. Molt bé, doncs aquí amb els teus blaus a tope animant-te. Vinga, blaus! A cada prova. I seguirem amb el color verd. Tenim verds per aquí al lateral. Estem a tope i saludem el verd amb els verds. Animem-lo, animem-lo. Benvingut, bona Albert. Tarda, bona nit. Què tal? Bé, és el primer cop que participes a un concurs? Em sembla que és la primera vegada, si és en directe. És la primera vegada? Doncs, sí, no ho recordo malament, sí. Ànim, segur que va superbé. I acabem, quin color queda? Qui tenim dels vermells? Bueno, fem soroll igualment i si no els altres colors els ajudem. Aquí a tope. I saludem el Xeca. Endavant, Xeca. Santa Eulàlia! Què tal, Xeca? Bé, bé. Estem lluny, però no per això sí. Amb menys força, eh? Sí. Molt bé, doncs començarem amb aquest concurs. La dinàmica és molt senzilla, us anirem explicant després, abans de cada prova, en què consisteix la prova, perquè pugueu entendre-ho tant des de casa, que se'ns està veient en directe, com aquí a la plaça. Fàcil, quatre concursants, quatre proves, guanyarà el concursant que encerti i guanyi, o sigui, que encerti més preguntes i que passi més proves i per tant tindrà més punts. Fins al final del concurs no sabrem el recompte total de punts. Després de cada prova anirem fent el recompte de punts d'aquella mateixa prova. Estem preparats? Doncs comencem amb la primera prova. Pim pam, dins. I'm begging, begging you. Molt bé, comencem amb la primera prova. La prova es diu pim-pam i en què consisteix? És una prova de rapidesa. Seran un seguit de preguntes, jo les aniré fent. Començarem per la Illana, una pregunta per concursant. Tant si l'encerta com si la falla, saltarà el concursant de la seva esquerra, la vostra dreta, i així fins que s'acabi el temps. En total tenim 2 minuts. Estem preparats, preparades?
Les preguntes són de culturilla general. Agafem força. Algú té alguna cosa a dir? Vinga, va. Som-hi? Doncs, preparats? 3, 2, 1... Temps. Comença la cançó amb el temps. I Llana, què és més gran, 2/3 o 3/5? 2/3. Correcte. Marcel, a la dreta de la proa d'un vaixell trobem estribord o babord? Estribord. Correcte. Albert, quin acte dona tret de sortida a la festa major? El 3-3-4-3. Incorrecte. El pregó. Txeca, quina és la capital del Pallars Sobirà? Sort. Correcte. I Llana, tornem a tu. Qui va escriure l'Odissea? Homer. Correcte. Marcel, quants metres correm cada any a la milla? Quants metres correm cada any a la milla? 1.620. 19. 1.600 la donem per bona, 1.609. Albert, William Shakespeare i Miguel de Cervantes coincideixen en una data, el 23 d'abril. És la data del seu naixement o de la seva mort? D'aquí, perdona, no t'he entès. William Shakespeare i Miguel de Cervantes... El 23 de febrer, diu? 23 d'abril és la data del seu naixement, de tots naixement, dos? Naixement. Incorrecte, de la seva mort. Txeca, quina ciutat es troba més al nord d'Itàlia, Florència o Bolònia? Bolònia. Correcte. I Llana, tornem a començar. Com es diu el recinte de concerts de festa major? El Xafarranxo. Correcte. Marcel, quin és l'oceà més extens de la Terra? El Pacífic. Correcte. Quin és l'únic... Quin és el primer número primer? Albert, quin és el primer número primer? Dos. Dos. Correcte. Quin és l'únic mamífer capaç de volar? Txeca. Temps. Vale, fins aquí, primera prova superada, l'únic mamífer capaç de volar és el ratpenat. Molt bé, hem anat dient les incorrectes, us he anat dient les solucions. També es tracta una mica que aprenguem amb aquest concurs i que us quedeu amb coses curioses. I ara vindrà el recompte de punts. Com que estem en directe, hi ha molta gent treballant, llavors anem a fer una mica de valoració com ha anat aquesta primera prova. El nivell... Bé, complicat, assequible. No et sento bé, no et sento prou bé. No em sents bé? He de cridar més, doncs. Se'm sent bé a la plaça? Sí? Vale, perfecte. Doncs res, 2 segons i fem el recompte de punts de la manera superdigital. Tenim els vermells, aviam, els verds amb 1 punt. Oh, perdoneu, Els vermells, 2 punts, blaus i grocs empatats a 3 punts. La vista no arriba. Perfecte. He de dir que m'ha semblat, jo estic concentrada en les preguntes, però m'ha semblat que tot i ser els que menys gent té, els colors, els vermells, xeca, t'animen força, són els que més... Sí, Home, després de cada correcte s'ha d'animar una mica i de la incorrecta també. Vale, anem doncs a la següent prova. Hem fet aquest recompte de marcadors. I anirem a la següent prova, com deia, que és no te'n callis. Abans, però, volem comentar, com hem dit, des de Canal 7, portem molt temps preparant aquest concurs, i és un concurs que, tot i que avui estiguem fent aquí aquesta estrena, això és una versió adaptada del concurs real que hem preparat. I és que, com sabeu, Canal 7 tenim nou plató i gràcies a això ens permet fer programes com aquests amb tot l'espai que guanyarem. Llavors, què s'ha de fer? Pot participar qualsevol persona com a concursant en el 7 segons real? I tant, volem que participeu tothom, de Santa Eulàlia, de Lliçà, de Caldes, d'on vulgueu, els animeu a venir. Què hem de fer? Molt senzill. Si mireu a pantalla, punxaran un número de telèfon, que si no el dic malament és 628, es veu? Ara arribarà, 628, no es veurà el telèfon, jo us el dic, no passa res. Jo us el dic i preneu nota, 628-29-01-59. A través d'aquest telèfon l'únic que heu de fer per poder participar al concurs real, al plató, és escriure un WhatsApp i us indicarem tot el que heu de fer per apuntar-vos, que al final serà registrar-vos i venir al concurs a passar-ho bé. Dit això, ara sí, anem a la següent prova. No te'n callis. Va,
anar a una prova que es diu No t'encallis, de lletrejar. Doncs sí, molt bé, molt bé. Anirà de lletrejar. I quin és el funcionament d'aquesta prova? Ara sí, concursarem individualment. Cada concursant tindrà 60 segons. En aquest cas començarem amb tu, Marcel. I durant aquests 60 segons jo diré paraules i les has de lletrejar. Seré jo qui et dirà si és correcte o si és incorrecte i tu pots decidir passar a la següent o quedar-te en la mateixa si has tingut algun error. Val. Són en total 15 paraules. Si vas dient passo i arribem a la quinzena, tornarem a anar a buscar aquelles que hagis dit que passo. Sí? Quan acabem amb tu, anirem a l'Albert, Checa i per últim Illana. Queda clar? Preparats? Doncs comencem en 3, 2, 1... Temps. Camió. C-A-M-I-O i amb accent tancat. Correcte. Gronxador. G-R-O-N-X-O. No, gronxador. Passa. AstraZeneca. Passa. Jiu-Jitsu. Passa. Luminotècnia. L-U-M-I-N-T-O-X. No, luminotècnia. Passa. Orangutan. O-R-U-N. No, orangutan. O-R-G-U-N. No, orangutan. O-R... N... O... Orangutan. Orangutan. U... R... G... No. Passa, passa. Recol·lector. R... E... C... O... L... Geminada. Temps. Vale, molt bé. Molt bé, Marcel, està bé. Aplaudiment. Anirem al següent concursant. Ara ja hem vist una mica l'estil de les preguntes. Li ha tocat al Marcel l'estrena. M'has fotut unes paraules maques, eh? Bueno, aviam què li toca a l'Albert. Ha anat a buscar el diccionari, eh? Estem preparats, Albert? Quin sí, remei toca. Agafem aire. 3, 2, 1... Temps. Marroquineria. M-A-R-R-O-N-I... No, marroquineria. M-A-R-R-O-Q-U-I-N-E-R-I-A. Correcte. Ordinador. O-R-D-I-N-A-D-O-R. Correcte. Propietari. P-R-O-P-I-E-T-A-R-I. Aviam com has dit aquestes últimes. A-R-I. Correcte. Moderna. Vocalitzem, intentem dir-ho. Moderna. M-O-D-E-R-N-A. Correcte. Enèsim. Perdona? Enèsim. Passo. Juvenívol. J-O-V-I... No, juvenívol. J-O-V-E-N-I-V-O-L. No. Temps. Ens hem deixat aquí un accent a juvenívol, l'accent a la I. Molt bé, bueno, ja n'hem fet una miqueta més que el Marcel. Gràcies. Felicitats, Albert. I gràcies. Anem a per la tercera. Aixeca. Com ho veus, Carlos, això? Fota-li canya. Vinga. A mi? Vinga. Doncs 3, 2, vermell ja tope, eh? 3, 2, 1, temps. Subhastar. S-U-B-A-S-T-A. No, subhastar. S-U-B-A... No, subhastar. Passo. Tèrbolament. T-E, accent obert, R-B-O... No, tèrbolament. T-E, accent obert, R-B-O-L-A-M-E-N-T. Correcte. Ixent. Repeteix, sisplau. Ixent. Passo. Zigzaguejar. Z-I-C... No, zigzaguejar. Z-I-Z-A... No, zig... Passo. Coreligionari. Passo. Dividend. D-I-V-... Temps. Molt bé. Un aplaudiment. A mi me'ls han posat més fàcils, eh? Queixa't, eh? No són fàcils, Això és una mica aleatori, eh? No sí, està sí, fet... sí, sí, sí. Aquí no tinc els colors, de cada... tinc concursant 1, 2, 3 i 4. Vale, anem a tu, Illana. Animem també els grocs. Vinga, aquí, Illana. Anem a aquestes paraules.
preparada? Vinga, 3, 2, 1, temps. Algutzir. A-G-U-L. Algutzir. A-L-G-U-T-Z-I-L. Correcte. Què has dit, l'última? L. No, perdó, algutzir. A-L-G-U-T-Z-I-R. Correcte. Pàrvol. P amb accent obert. R, B, baixa, U, L. Correcte. Taekwondo. Passo. Ucraïnès. Passo. Irreemplaçable. I-R-R-E-M-P... No, irreemplaçable. Passo. Col·lateral. C-O, L geminada, A, T-E, R-A-L. Correcte, luxemburguès. L-U-X, E-M, B-U. Temps, aquesta no ha entrat. Molt bé, també la Illana. Illana, irreemplaçable, ens ha faltat una E. S'escriu amb dues E's. Molt bé, doncs hem arribat ja a l'equador del programa. Com hem dit, el concurs real tindrà 6 proves. Avui hem fet una reducció per ajustar-nos al temps de festa major i estem fent aquestes 4 proves. Hem passat les 2 primeres i ara sí, tenim els vermells amb un punt, els blaus amb un punt, verds amb 4 punts i grocs amb 3 punts. Per tant, aquesta prova la guanyen els verds. Felicitats als verds. Que estem al mig, eh? Estem a mitja prova, eh? Molt bé. Atenció. Perfecte. No anem primer encara. Bueno, ara de moment aquesta prova, partida a partida, i anirem veient. Tot el respecte amb els altres, sí. I tant, sobretot. I de fet, ara ve una prova que justament va d'això, del respecte i de la germanor entre colors. El crèdit no el tindrem, no? El telèfon, per si... No. Doncs una prova que, com dèiem, va de la germanor entre els colors. Aquest any és un any diferent, no tenim tanta, bueno, no hi ha competició entre colors i al final, encara que hi hagi competició, la festa major de Santa Eulàlia, el que ha de primar és passar-ho bé, gaudir i fer amistat entre tots els colors i amb la gent de dins dels colors i passar-ho bé, dormir molt poc i gaudir al màxim, que és l'important i penso que és l'essència del joc dels colors, de tots quatre. Així doncs, aquesta prova que hem preparat la fareu per parelles. Seran les parelles tal com esteu, la Illana i el Marcel, i l'Albert i el Xeca. I aquesta prova, ben atents, perquè té dues vessants. Farem dues rondes. Aquesta prova es diu Fes o digues, i el que farem serà mímica i una cosa semblant al tabú. Dins careta i ara us ho expliquem. Vale, començarem aquesta prova amb la parella que tinc aquí més a prop, amb la Illana i el Marcel. Ells tenen uns sobres a dalt del faristol que no han vist, evidentment els hem deixat sense que ells ho veiessin, i cadascun d'ells farà una interpretació i la seva parella ho haurà d'endevinar, com el típic joc de les pel·lícules. Aquesta prova es diu Fes o digues perquè té aquestes dues parts. Té la part de fes, que seria la mímica, i la part de digues, que seria la part del tabú. Farem dues rondes. A la primera ronda, la primera parella farà fes i la segona parella farà digues. I després farem una segona ronda i serà la inversa. Vindrem a digues i verds i vermells faran fes. En total, cada parella tindrà 60 segons per fer cadascuna de les interpretacions. I només la persona que està endevinant, en aquest cas, qui farà de vosaltres fes? Jo. Marcel, doncs en aquest cas la Illana, només ella podrà dir-li al Marcel que passi a la següent paraula. Tota aquesta prova gira entorn de la temàtica de festa major, per tant totes les respostes seran coses típiques o coses que se solen fer a festa major. I és important també que tingueu en compte que a la part de fes, que és la que farem ara, són expressions, per tant normalment seran més d'una paraula, com per exemple jugar a la xarranca. Val? I a la part de digues són paraules concretes, a no ser que sigui un nom compost, com per exemple Santa Eulàlia, i llavors serien dues paraules. Tot clar? Ho tenim tot clar? A plaça també? S'entén el que vaig explicant? Miro cap allà perquè tenim gent a casa també, però estem tots junts, eh?
Sí, doncs començarem amb la primera parella. No, per... no estan gaire convençuts, eh? Tots callats. Anima'ls, Albert, home. Vinga, va! Estan molt silenciosos. Com deia, la part del fes la farem aquí davant perquè pugueu veure bé com... Vinga, va. Com es mouen. Sisplau, la primera parella passeu aquí davant. Agafa el sobre, a Marcel. Sí. Treu el paper. El Marcel aquí dins té les expressions que ha de representar. Poseu-vos en el centre amb certa distància i... Han portat ales, si vols, el paper. Sí, sí, sí. Vale? Quan ens diguem. Estem tots preparats? Doncs... 3, 2, 1... Temps! Estirar la corda. Correcte. Xafarranxo. No. És una expressió, Illana. Anar de festa. Concerts. Passo. Anaves bé, eh? Val. Veure, fer el got, anar a prendre alguna cosa. Paradetes, barraques. Barraques. És una expressió, eh? Vas bé? Però és una expressió. Què s'hi fa, les barraques? Què s'hi pot fer? Anar a veure les barraques. Anar... Des de l'altra banda. Anar a servir a les barraques. Correcte. Mirar... Des del públic podeu animar, també. Podeu dir allò... Gegants, gegants. Gegants, ulleres, gegants... mirar els gegants, anar a veure els gegants. Anar a mirar els gegants. Correcte. Perdó. Temps. Molt bé, bueno. Molt bé. Perdona, eh? Ara m'ha vingut anar de festa al xafarranxo, suposo. Perdó. No són fàcils, ens ha faltat la segona. La sabíeu, la segona, que no han endevinat, que parlaven del xafarranxo? Els blaus o els grocs? Alguna idea? Anar de festa al xafarranxo. No, ballar al xafarranxo. Jo hauria dit veure la tele, eh? Perquè faríem un quadre, jo diria veure la tele. Bueno, aquí cadascú. Veure, i la resta... Totes tres les hem endevinat, per tant aquests tres punts que van tant pels blaus com pels grocs. Enhorabona. I anirem a la segona parella. Vosaltres ho farem des d'aquí, perquè com que és la part del Digues, també la mateixa dinàmica, tenim 60 segons. Si no m'equivoco seràs tu, Albert, que farà Digues. Em poso aquí que es veuen les paraules allà. Millor davant, no? Sí, fem el canvi, doncs. Posa't aquí. Que es posi... Podem posar davant, no? L'Albert. No, ens quedem aquí per les paraules. Ben vist, xeca, sí, sí. Vale, estem preparats? 3, 2, 1... Temps, 60 segons. He de seguir l'ordre, no? Comencem. D'esquerra a dreta i de dalt a baix. No, és la de les paraules, m'has de dir paraules. Passo. Has de dir paraules. Ha de dir ella què passa? Ha de dir ell què passa, però recorda que has de dir les paraules, eh? No és mímica. No és mímica, la mímica la faig jo, després. A veure... El Sant Simple, el primer que es fa? A la plec. Les senyores que hi ha abans. Les puntaires. Val, fem una cosa, parem un momentet. Vale? Temps, parem un moment, no passa res. Soc jo que no he explicat com es fa aquesta prova. Jo no he explicat com es fa el Digues i llavors pues, tothom m'ha perdut. No passa res, un aplaudiment per mi també. Gràcies. Vale. Coses del directe. Hem explicat com es feia la mímica, però com es fa el Digues, no hem de definir la paraula que veiem, sinó que és dir una paraula. Per exemple, si el que tu has de descriure és bolígraf, doncs tu li pots dir llapis i que ell et respongui una paraula. Sí? Sempre serà una paraula de l'Albert i una paraula del Xeca. I anar fent. Vale? De moment, fem per aquesta prova... deixem les dues primeres, començarem a la tercera, sí? I a partir d'aquí seguim. Vale? No tens paraules tabús, o sigui, no tens paraules que no puguis dir, però sí que demanem que no siguin paraules derivades d'aquesta mateixa que ha d'endevinar. Vale? El mateix, 60 segons, la temàtica de festa major, tot llest, tenim clar, anem a la tercera paraula del Digues, de la segona parella. 3, 2, 1, temps. Explosions? Explosions. Focs artificials. Contínues. Traca. Correcte. Passo, Ramau, passo. Les que passem no les podem dir, perquè potser que hi tornem. Un concurs. Canal 7.
7 segons. Aquests gestos, correcte. Paraules, paraules, les mans darrere, si cal. Natació. Piscines. Correcte. Trobada. Gegantera. Per un sant. Com? Ui, quantes paraules hi ha aquí? Una, eh? Trobada, sant. Sant Simplici. Concreta. Passo. Quart. Passo. Més. Temps. Molt bé. Molt bé, hem fet aquesta traca, 7 segons i piscina. Sant Simple era a plec i el quart, suposo que es referia al quart mes, no? Que era abril. Molt bé, seguim doncs, anem a la segona ronda i anem, tornem a la primera parella. Illana, toca a tu fer el digues, per tant la Illana dirà paraules. Ha quedat clar, eh? Si hi ha algun dubte, diem, entalleu i tornem a explicar, no passa res. Marcel, atent, només li pots respondre amb una paraula i només tu pots passar. Comuniqueu-vos com voleu, si la paraula és molt complicada, passem i a la següent. Sobretot, la paraula que passem, no digueu quina era, Illana, no la llegeixis en veu alta, perquè en cas que les féssiu totes, tornaríem en aquesta. Vale. Vale? Tots a punt? Doncs 3, 2, 1, temps. Resultat. Joc de colors. Proves. Final. Veredicte. Correcte. TNT. Teatre. Correcte. De cara a la paret. Ui, quantes paraules. Ui, perdó. DCP. Grup de música. Grup rock. Instruments. Concert. Correcte. Bimba. Restaurant. Ajuntament. Entitat. Parades. Xafarranxo, no. Mercat. AVE, tren, el trenet. Correcte. Blancs. En jutges, cocos. Ui, correcte, ha entrat, per res, bé, un segon. Bé. Molt bé. Molt bé aquesta parella. 5 paraules hem fet, si no m'equivoco. I tornem a vermells i verds. I en aquest cas, Txeka, et toca a tu fer la part de mímica. Recordem, expressions centrades en la temàtica de festa major. Ens posarem aquí al centre, sisplau. Un moment. I tant. Què tal, com esteu? Sí? Molt bé. Estem ben col·locats aquí. S'acopla això. Ens posem una mica més cap al centre. Txeka una mica més endavant i l'Albert una mica més endarrere. Vale. Preparats? Tenim 60 segons en total. Ben atent, Albert. Recorda que només tu pots dir-li passo i que quedi ben clar, el passo. Som-hi. 3, 2, 1, temps. La marató. La milla. És una expressió, eh? No és correcta. Corre la milla. Correcte. Parlar. Els signes es poden fer números? No? Pots fer, sí, pots fer. Però la boca? Cantar el 3-3-4-3. No és correcte. Ha de ser exacte. El 3-3-4-3. Cantar. Com es diu aquest 3-3-4-3? Cantar la cançó del 3-3-4-3. Què és de Santa Eulàlia? L'himne de la Festa Major. Tot junt? Tot junt? Cantar l'himne de la Festa Correcte. Major del 3-3-4-3. Ara sí, molt bé. Següent. La pista americana? Amb el verb? Pista americana? El verb, és una expressió. Fer la pista americana? Correcte, córrega. La donem per bona. Temps. Han entrat aquestes tres, molt bé, córrer la milla, cantar l'himne de Festa Major i fer la pista americana. L'heu feta, la pista americana, vosaltres? I tant. Els americans, potser n'hi ha algun per aquí. Tu no, no? I vosaltres dos? Jo no. Alguna experiència remarcada sí, de la pista americana? Sí, jo la vaig fer cada any fins l'any que no podia sortir d'un lloc. Que no podia sortir d'un lloc?
Sí, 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 vam això posar... Això m'ho expliqueu o...? No, és veritat, em van haver de treure, us recordeu? Era una mena de... Vam posar... Tu anaves passant i hi havia una mena de bidó enorme, molt profund, amb unes pedres al fons, i jo em vaig llançar allà i vaig agafar les pedres, però clar, de ciment les parets relliscaven i no podia sortir. I t'hi vas quedar allà. Bueno, em van posar una cerveseta o... No em vaig ofegar perquè nedar... Si nedar... Però, són pecats de joventut, però van haver de venir a treure'm i vaig dir, saps què, que potser m'he fet gran ja per fer la pista. I ja no, però no cada any hi ha aquest barrilet, no? No, però bé, igual em quedo encallada, no sé, a l'inflable, saps? L'explicació hauria de puntuar, eh? Jo crec que sí, no? Em comenten pel Pinganillo que per aquesta prova, tot i que compti fora de punts, perquè ja tinc aquí la puntuació digital magnífica que ens estem fent des de Canal 7, hauríeu de representar una cosa en concret. No sé per què, però m'estan dient... Com? Sexo en Nova York? Amb mímica? Doncs teniu un problema. No sé si perquè totes sent. Les dones són tot dones. Jo no sé de què va, això. Jo no sé si va amb tu, si va, no sé amb qui va, però m'ho han dit per aquí, pel Pinganillo, que porto. Qui diria que és això? No tenim, si som a Nova York. No... Jo demano el taxi com la Carrie Bradshaw. El què? És mítica, o sigui, estàs sexe a Nova York... Endavant! Bueno, doncs ara... Bueno. Dit això, recompte de marcadors per aquesta prova, fes o digues. Tenim un empat, dos empats, tenim verds i, òbviament no, dos empats perquè els punts són els mateixos per la cada parella, verds i vermells hem fet 6 punts i grocs i blaus 8 punts cadascun. Bueno, ho esteu fent molt bé, estem arribant ja al final del programa, de fet aquesta és l'última prova, és la prova amb més ritme i aquí sí que demanarem una mica de participació per part del públic, siguem més o menys, sí? Per allà em diuen que sí, m'asseguren que ho faran. Sí, doncs, apuntaran, ja. Estem a punt, passem a la quarta prova, no t'encantis. Com es diu aquesta prova, no t'encantis, va una mica de cantar, una mica de ballar, és la prova amb més ritme, com hem dit, i hem d'estar molt atents. Abans, però, necessitem que se'ns apropi una bossa, també tot molt rudimentari. Fem un fort aplaudiment a la Mireia, sisplau, Mireia Vinyolo de Canal 7, que sempre està present, tot i que no se la veu perquè no vol sortir mai. La famosa veu del 7 Informa és ella. Vale, gràcies, Mireia. Dit això... us explico. Aquesta prova consisteix en endevinar quina cançó està sonant. El concurs, com sabem, es diu 7 segons. Per tant, escoltarem fragments de diferents cançons i duraran 7 segons. La persona que sigui més ràpida en fer el que ara explicaré tindrà torn de paraula per poder endevinar aquesta cançó. Tant és vàlid que digueu nom de la cançó com nom de l'artista. Si voleu cantar, millor que millor. Si canteu vosaltres per ajudar-los, encara millor. Si us aixequeu amb distàncies, mascaretes, sense moure's del lloc, perfecte també, i ballem tots junts. Sí? Llavors, aquí dins tinc diferents instruments que vaig cap als concursants. Sense mirar, heu d'escollir un i serà el que us definirà a la prova. Encara no hem arribat a la tecnologia punta i a Santa Eulàlia anem així. Bandereta per la Illana. Maraca pel Marcel. Una maracadí per Maraqueta per l'Albert. Ull bé, Xeca. I picarols pel Xeca. Un fort aplaudiment per aquests instruments. Vale, la dinàmica serà la següent. Sonarà una cançó. Sonarà durant 7 segons. No cal que esperem a que acabin aquests 7 segons. Com ho farem? Perquè no comenceu a tocar tots de cop i jo em torni boja sense saber qui ha sigut el primer, haureu de fer alguna cosa per posar-hi una mica de dificultat. Quan comenci a sonar la cançó, si voleu agafar el torn de paraula, deixant l'instrument sobre el faristol, haureu de fer una volta sobre vosaltres mateixos, agafo l'instrument i el pico aquí dalt. Sí? Intentarem que així es diferenciï bé cadascun, si no, a criteri de Pinganillo, rebrem la resposta de qui té el torn de paraula. En cas de demanar el torn de paraula i no encertar la cançó, saltarà el torn a la persona que teniu a l'esquerra. Tot clar?
En total són 8 cançons, per tant hi haurà 8 rondes, 8 possibles rebots, en cas que no s'entengui o que no se sàpiga aquesta cançó. I és el que hem comentat, nom de la cançó, nom de l'artista, una mica de cantarella, ball, tot el que vulgueu, és possible els 7 segons. Estem preparats? Anem doncs a la primera cançó, 3, 2, 1, primera cançó dins. Ja? Has fet la volta? Vale, el Txec ha estat el primer. Sí. Txeca. Però passo. Passes. Molt bé, aquesta és l'actitud. Encara... Remarco... I si me la sabia, què? Bueno, s'ha d'intentar, està clar. Encara que durant els 7 segons, és a dir, abans que acabi la cançó, algun concursant ja toqui l'instrument, deixarem que acabi la cançó perquè la pugueu escoltar. Vale? Fins al final no direm el concursant que té el torn de paraula. En Txeca no ho sap, per tant, saltem a la Illana. Diré alguna cosa. Sí, hem dit que saltàvem a... Diré alguna cosa per dir, Stay Home? No, incorrecte. Saltem a l'esquerra, Marcel. Doctor Prats? Doctor Prats? Doctor Prats, correcte, el Marcel. Saps com es diu la cançó? Ja la veiem. La coneixes o no la coneixes? La coneix el públic, aquesta cançó, o no? Home, gràcies, Pol! Ara sí, clar. Ara ja ho ha dit, clar, ara ho ha dit. Molt bé. Doctor Prats, no t'encantis, és el nom d'aquesta cançó. Vale, ara ja hem vist la dinàmica de la prova, ara a la següent cançó una mica més de ritmillo, perquè a Santa Eulàlia diuen que mola molt i tal, però esteu una mica aquí com, saps? I ens aixequem, ballem i ens ho passem bé. Següent, estem preparats? Vale, està bé que anem ràpid, però si sabem la cançó, també... Millor, no? Guai. Vale, segona cançó, 3, 2, 1, dins. Ui! Albert, torn pels verds. Si vols la pots cantar una maraca, pots fer-nos... Quina cançó és? Oh, se m'ha anat el cap. Si voleu ajudar, podem ajudar cantant la cançó, però no dient el nom i d'això, perquè llavors quina gràcia. Més fort! Els altres colors podeu fer boicot. Albert, 3, 2, 1... Resposta? Passem! Marcel! Ava. No, perdona. No, cap aquí, no? Txeca. No, Txeca. Sí. Vale, no passa res. No s'ha sentit. No. Ava. Tenim el nom de la cançó? Intentem dir el nom de la cançó, perquè si no... Si no, que els vermells ajudin, canteu algun tros que surti aquest... Dancing Queen. Correcte. Molt bé. Sort que no ens hi juguem res en el concurs de Festa Major. No? Molt bé, Ava, Dancing Queen, ara sí. Anem a per la tercera cançó. Ara fem una mica un salt generacional, una cançó més moderna, sí? Una cançó d'aquest any. Us ubico una mica per veure si us ajuda. Esteu preparats, preparades? 3, 2, 1, dins cançó. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties. My Vale, Illana. La sabem. Stay Home? No. Stay Home, no. Alguna serà de Stay Home? Sí. Me l'ha tret. Has dit d'aquest any, doncs? Bueno, però d'aquest any... Bueno, d'aquest any, que està sonant aquest any, aquesta cançó. No és una cançó d'aquest any, però s'ha fet famosa aquest any i està sonant a totes les ràdios. Que no m'equivoqui. Marcel. Aiko, Aiko. Correcte! Punt pels blaus! Aquesta cançó s'ha fet molt famosa aquest any, no sé si sona ara la cançó sencera. I segur que hi ha molta gent d'aquí que se sap el ball, sí o no, amb el TikTok. Com és el ball? Jo sé la gent que ho sap.
Mira, mira, mira els vermells. Va, Maria, va. Vinga, va. Vinga, va, que és bailoteo. Molt bé. Molt bé, Marcel, estàs actualitzat, eh? Pel que veig, estàs posat. Estàs... al dia, vull dir. Sí, sí. No massa. Anem a la quarta cançó. Aquesta cançó, si no la sabeu, no pot ser. Paralitzem o què? L'heu de saber sí o sí, i el públic s'ha d'aixecar i escenificar i de tot. Sí? Anem, doncs, quarta cançó, dins, no dic res més. Quarta cançó, dins. Vale, checa. Espero que ara sí, eh? Britney Spears. No. No. No passa res, no passa res. Pues podia ser que es confongués i amb el micro aquí avui... Era xica, no? La que cantava? No, no passa res. A l'esquerra saltem. Grocs. Spice Girls. Molt bé, aplaudiments pels Grocs. I la cançó, el nom de la cançó? If you wanna be my lover. Què més, què més? Na, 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 na. Molt bé. Bona no nit de les Spice Girls. Wanna be, wanna be. Molt bé, molt bé. Vale, si no m'equivoco, tots heu dit alguna... Falten els verds, per endevinar-ne alguna. Sí? Una ja fem. Aviam quina ve ara. Bueno, aviam si aquesta l'endevinem i deixem que els verds també tinguin algun punt, rasquin algun puntillo en aquesta prova. Anem a per la cinquena cançó. En falten quatre i acabem. Recordeu que és l'última prova, així que intentem rascar punts per guanyar aquest concurs. Som-hi, cinquena cançó. Ja s'ha acabat, ja? Ja s'ha acabat. La podem tornar a posar, si volem, són els mateixos 7 segons. Així, facileta. Digue'm. Facileta. Sí, veig que sí, és fàcil. La meva instrumentació és molt fàcil. La podem tornar a posar? Tornem-la a posar, que aquesta és complicada. No? Per allà diuen, no és complicada. Hi ha algun verd al públic que se la sàpiga? Algun verd? O verda? No? Algú la coneix del públic? Hòstia, ningú. No? Ningú? Ningú li pot cantar res a l'Albert? Mari Carmen? Per ajudar? Sí, encara que no portis samarreta verda, si cantes una miqueta i l'ajudes, ho donem per bo. Pot ser Mari Carmen? No, no se la sap ningú, no et poden ajudar. Pot ser Mari Carmen? No. Saltem, checa. No la coneixem? No. Bueno, és difícil, crec, aquesta, crec no? Que no. Crec que saltem, no. Illana. No en tinc idea, però dir alguna cosa, no diré Stay Home, es va, dic una altra no cosa. No diguis Stay Home, es va, no ho passis. No sé... Blaumut? No. Marcel? No s'ha provat. A Vinci? No, aquesta cançó es diu Loco i és de Justin Quiles, Chimbala, Zion i Lennox. I és actual, la sentim i sabreu quina és segur. Era difícil, s'ha de posar una mica difícil, Anna Barbany. Aviam si avança una mica més, segur que la sabem. Yo soy loco cuando lo muevo así, tú no encima de mí, dale ponte pa mí, que te quiero sentir. D'aquesta també hi ha un ball del TikTok que segur que algú te la sap. Mira, allà veig una vermella que està ballant, eh? La podem seguir mira, mira, així ja per fer el ball, eh? Mira, mira. Amunt, amunt! Va, que s'aixequi les que estan ballant, va, vinga! Molt bé, doncs ara sí, sisena cançó, aquesta és un clàssic, la coneixeu tots i totes, seguríssim. Jo crec que coneixeu tant la cançó, el nom de la cançó com el grup, així que atents, atentes, aviam
jo crec que és el moment dels verds, de poder fer algun punt. Gràcies per la confiança, això va bé. Vinga, els 5 sentits posats en la 6ª cançó. Fins. Mami. Checa. Sus majestades, Queen. Molt bé, i la cançó, el nom la sabem? O la cantes una mica com fa? És We Are The Champions. Molt bé! Canta, home, canta. I no la cantaré perquè no vull que plogui. No, t'ajuda, t'ajuda el públic a cantar-la. We are the champions, my friend. We were fighting to the end. We are the champions. We are the champions. Molt bé! Molt bon! Aviam com ho feies això, Albert, que sona bé. Això és inventiva. Que es noti que canta la coral, Albert, que es noti. Això és inventiva improvisada. Sí, ha quedat bé, eh? Que ha quedat bé. T'arrenques o no? Inventiva improvisada. Vale. Si tu l'has entès perfectament. Sí, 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 no, no. L'has entès perfectament. Superbé. Com anem... el títol d'abans. Exacte. Perfecte. Som-hi. Anem ara sí. Penúltima cançó. Tenim dues oportunitats per rascar punts, per guanyar aquest concurs i per ser els champions d'aquí dels 7 segons. Animem una mica de... Vinga! No? Ajudeu-los, aquesta cançó és una cançó molt xula, a mi m'agrada molt. Potser podeu cantar-la, els ajudem una miqueta. Vinga, preparats? Dins, 7ª cançó. Jo. Jo. Diu primer jo, eh? Vale. Marcel. De cara a la paret. Podria ser. Però no. Tu podria, però no és de cara a la paret, però per a nada. Però podria ser perquè tenen un ritme semblant en algunes cançons. Sense dir res de moment al públic, anem a fer tots els rebots, si tot i així no surt, passem a la cantarella del comodín del público. Albert, et toca. La recordes? Que si no era de cara a la paret, jo... No? Estic molt descol·locat avui, eh? Passem... No hi ha la trucada aquí, no? No es pot trucar. A veure, comodín del público... comodín del público, però només dels verds. Sí, clar, jo no tinc cap problema aquí. Un moment, que ho he de preguntar. M'autoritzen a fer comodín del público? I dels blaus no fem comodín del público? Ah, no, que ha dit de cara a paret. Comodín del público, dels verds. Endavant! No! Hem de cantar la cançó. No, només hem de cantar la cançó. El mòbil. Home, Albert, per favor, el mòbil. Això què és? Albert, el mòbil. Mòbil, sí, el mòbil. Home, no. No fiquis el Shazam aquí, escoltant. T'estan ajudant molt, eh? No. Tan soroll no sento. Següent, checa. Los Manolos. Molt bé, correcte. I el títol de la cançó? Amics per sempre. Molt bé, amics per sempre, amics per sempre. Punt pels vermells, ara sí. Sempre amics, no, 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 no. Amics per sempre, amics per l'home. Molt bé, doncs amb aquesta cançó d'Amigos para Siempre, que tant ens defineix a Santa Eulàlia, el joc dels colors, la germanor que hem fet durant aquesta nit, acabem les 4 proves d'aquesta primera estrena dels 7 segons. Farem primer recompte de punts d'aquesta prova en concret i d'aquí passarem a fer... Falta una cançó. Encara n'hi ha una. 8ª cançó, dins. És que volen que apunto jo. Però aviam, aquí jo tinc un dubte perquè, un moment, Pinganillo, el Txec ha fet la volta? Home. Sí? Vale, vale. És que no et veig perquè està... Vale, ha estat el Txec. He fet dues voltes.
Podries fer un altre cop aquestes dues voltes fent un bailoteo i fent moure els cascabeles? Vale, aixeca, quina cançó ha sonat? L'himne de Santa Eulàlia, 3-3-4-3. Molt bé! Santa Eulàlia, oi! Ara sí, de gent que soni, aquesta ens defineix més que la d'abans, clar que sí. Santa Eulàlia, tenim a la plaça, Ara sí! Santa Eulàlia! 3-3-4-3, Santa Eulàlia! 3-3-4-3, Santa Eulàlia! Vinga, vinga. Santa Eulàlia, Santa Eulàlia, la millor. Molt bé! Molt bé, aixeca! Superbé, però que no. Tenim, és que ens han marcat aquí unes línies perquè més enllà no se'ns veu i ha quedat en la foscor. Sí, que es veuen, sí. La foscor es belluguen. Vale, fem recompte d'aquesta prova. Veiem que... Qui creieu que ha guanyat aquesta prova? Començarem per qui té menys punts, els verds, amb 0 punts en aquesta prova. Els verds hem de fer allò, una mica d'immersió en Spotify, ràdio. Veiem els grocs, que hem encertat una cançó. Després tenim en segona posició els blaus amb el Marcel, que han encertat dues. I per últim, guanyadors, els vermells, amb 4 punts, 4 cançons encertades. Moltes felicitats! I ara ve un moment d'esperar el veredicte final. Jo no sé si vosaltres heu anat fent els vostres... Em dona igual. Molt bé, clar que sí. Per què? Per què? Després de fallar Britney Spears, em dona igual. Bueno, he de dir que es podia confondre. A més, anem amb el micro així una mica... Els nervis del directe. Són els nervis del directe. Jo també m'he deixat moltes coses i no passa res. Per això estem aquí a Santa Eulàlia. Hem de fer temps perquè aquí esteu veient una persona de Canal 7, veieu tres càmeres, alguns que corren amunt i avall, però em ve de gust dir que si tots girem el cap cap allà darrere, veiem que sobresurt una furgo, que normalment a Festa Major està més visible, aquest any la tenim una mica tapadeta, i allà dins està ple de gent, també, bueno, respectant les mesures del Covid, i tot ventilat, i tot superbé, però hi ha gent de Canal 7 que està darrere treballant perquè aquest concurs surti endavant i es vegi també des de casa, tot el que esteu veient aquí a la pantalla, suposo que aneu veient lletres, crèdits, no? Que nosaltres des d'aquí no ho veiem, i us vull demanar un fort aplaudiment per la feina que s'està fent des de Canal 7, i que a Canal 7 no som només les persones que estem davant de la càmera, sinó també darrere. S'està fent moltíssima feina durant tot aquest any de pandèmia, ho hem dit moltes vegades i no em cansaré de dir-ho. Ho deien al Santa Eulàlia jugar a casa, des de casa meva també a distància, i Canal 7, no només amb el plató, sinó amb les mans de tothom, estem fent moltíssima feina, o sigui que crec que s'ha de valorar. Us convidem també a tothom a entrar a Canal 7, a participar, a fer-vos col·laboradors i col·laboradores, que és molt divertit. I em callo ja i anem als punts, ja els esteu veient, no? Vale, doncs vinga, anem. En quarta posició, som supermiope, En quarta posició tenim els verds amb 11 punts. Molt bé, els verds. Tercera posició, vermells, amb la representació del Txeka, 13 punts. Britney, que te seguirà tota la vida. Mira, perquè no la tenim, si no et posaríem ara una Britney. En segona posició tenim els blaus amb el Marcel. Molt bé, Marcel, 14 punts en total. I en primera posició tenim la Illana, vencedora del primer concurs, 7 segons de Canal 7, amb 15 punts. Enhorabona, grocs. Això ha sigut un petit testeig d'aquest concurs. Us convidem a tothom a participar, com hem dit, en el telèfon
de Canal 7. Podeu enviar un WhatsApp allà a dir que voleu participar. Des de casa també escriviu-nos, estarem supercontents i contentes que vingueu. És un programa que es farà a partir de la temporada que ve. Hi ha més proves, hi ha més sorpreses, hi ha premis, ens ho passarem superbé i us convidem a tothom a venir i a passar una bona estona al plató, encara que no sigueu col·laboradors de Canal 7, també podem gaudir molt de la tele com a espectadors. Espero que vosaltres quatre us ho hagueu passat bé avui. Totalment recomanable. Aquí molt, aquí molt. Podeu fer una mica d'allò, veniu, veniu. Sí. Heu gaudit del concurs. Veniu, però mireu abans una mica la ràdio, el Spotify, la Britney Spears. Doncs, Illana, enhorabona per haver guanyat aquest concurs. Felicitats, t'emportes un super aplaudiment de tota la plaça, tota la gent des de casa segur que també t'està aplaudint. I t'emportes la magnífica oportunitat de ser la primera concursant dels 7 segons real a plató. Si tu vols venir, Illana, et guardem la posició. M'estan comentant pel pingarillo que està el WhatsApp a tope ja de concursants, però és el teu premi d'aquesta nit, t'ho mereixes. Home, si hi ha tants concursants i em doneu aquesta oportunitat, Marta, no et puc dir que no. Perfecte, doncs ja la veurem en el primer concurs 7 segons en real al plató de Canal 7. Dit això, moltes gràcies a tothom per ser aquí. Sabem que és una mica complex, són moments complicats, amb tot això que estem vivint, es valora moltíssim que hagueu volgut venir aquí presencialment, amb totes les mesures. Demanem a mitges disculpes pels petits errors que hem tingut, al final és el primer dia que fem això en directe i les coses a vegades doncs, no surten 100% bé, però des de Canal 7 també volem agrair moltíssim als concursants per la predisposició que heu tingut. Dir que no ho he dit al principi, però les posicions en les que estan no han estat assignades directament, sinó que prèviament hem quedat amb els concursants aquesta tarda i hem fet un sorteig perquè pogués ser totalment neutral i ha sortit així, i així és com ho hem fet. Aquí la prova del paperet que hem fet. I res, i dit això, donem per tancat els 7 segons. Us ho heu passat una mica bé des del públic? Gràcies, s'ha intentat. I abans de marxar del tot, volem aprofitar des de Canal 7 per comentar-vos una coseta. Com sabeu, o no, jo us ho explico, aquest any no hi ha joc de colors i Canal 7 hem dit, doncs no pot ser, hem de fer concursos, hem de fer coses, hem de fer que la gent es mogui, i més enllà dels 7 segons, hem fet un concurs una mica més digital, no sé si algú ho ha vist. Algú ha vist la promo de Canal 7? Sí, sí, la promo sí. Algú sap algun tros de la cançó d'aquesta promo? I la cantaríeu? Ui, ara. Porto un micro. Aviam, 3, 2, 1. Canal 7, la... Si no cantem, ens podem animar? Molt bé, doncs hem fet un concurs meravellós de TikTok i els guanyadors o guanyadores d'aquest concurs s'enduran un sopar en un restaurant o bar d'aquí de Santa Eulàlia de Ronçana Comerç Actiu. Moltes gràcies a Ronçana Comerç Actiu per haver col·laborat amb Canal 7 en aquest concurs. Un aplaudiment també per ells. I el que volem fer avui aquí, tot i que estem tenint una participació espaterrant, el TikTok està que treu fum de Canal 7, o sigui que correu a participar perquè si no us quedareu sense premi, volem fer avui aquí un TikTok comú. Ballaríeu? Claro que sí, guapi. Doncs llavors, els concursants, m'ajudaríeu a ensenyar els passos? Ens posem aquí, fem un pas endavant. Ara ja això no té res a veure amb 7 segons, ara que ja està el concurs. Més endarrere. Més? Ah, darrere el faristol. Vale. Ens veieu o no ens veieu? Ens veieu bé? Fora, els movem. Vale. Sí, ens veieu bé? Jo ara que ja no veig tant amb els focus. Vale. Farem dos tomes, dos passades. Primer, recordo els passos, vale? Si m'ajudeu a cantar, superbé, perquè si no m'hi fa una mica de vergonya. Vale? Vaig fent els passos de l'estribillo, també pels concursants, i Illana, estàs bé aquí, tot bé? Sí, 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 sí? Tot vale. Bé. Si no, fes un pas endavant. Que és que... Vale. Controlat. Farem primer, repassem els passos,
Si em doneu l'okay, que està bé, llancem música i a lo loco gravarem, les càmeres us enfocaran, vale? gravarem el tros de la tornada del TikTok i amb això ja marxem i anem a sopar i anem a gaudir d'aquesta festa major una mica estranya però que segueix existint. Sí? Som-hi! Comencem! Ja! Ramon, per favor! En primícia, super surprise, tenim el protagonista estel·lar de la promoció, o sigui, de la, sí, de la promo. Vale, començarem, farem l'estribillo només, la tornada només. Ramon, vinga, ens posem aquí. Mira, allà, veus aquell... aquí. Claro. Vinga, avui és més fàcil perquè anem sense patins, no? Vale. Recordem les passes. Comença Canal 7, la tele més jove, sí? Sí. Preparats? 3, 2, 1 i fem. 1, 2, 3 i en tele farem 1, 2, tele. Tele, aquí i ara sí, més jove. I fem així, que guapos som i que guapos. Sí? I ara, aquest tros es repetirà després també, diu, i Escau grava tot per tu. I el que farem serà, senyalo un costat, senyalo a l'altre, serà, i és que ho grava tot, tot per tu. I fem això com vulgueu. Podeu fer així el que vulgueu. Vale? Si no, faig una L amb la mà esquerra i una L inversa amb la mà dreta. Vale? Per tant, hem dit, repetim aquesta estrofa, aquest tros. Canal 7, la tele, molt bé, més jove. Més jove. I ara anem a la tornada, assenyalo. És que ho grava tot per tu. Molt bé. Vale, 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 molt bé, molt bé, ho tenim. Anem a la segona part de la tornada. Recordeu, hem acabat aquí. I ara la cançó diu, vine i col·labora, corre. I el que fem des d'aquí és, assenyalo, vine i col·labora. I en el corre fem, obro cames, corre. Pam, cap avall, amb força, vale? Per tant, acabem aquí, és que ho grava tot per tu, i fem vine i cul, bona, corre, i avall. I ara repetim les senyalades, és que ho grava tot per tu. Sí? Ho tenim? Pulgares arriba? Sí? Vale, Canal 7, ho tenim per gravar el públic fent el TikTok? Pinganillins. Anem repassant. Recordeu. Canal 7, la tele més jove. És que ho grava tot per tu. Vine i col·labora, corre. És que ho grava tot per tu. I ara, pues bailoteo. Tot per tu, vale? I després torna a repetir. És que ho grava tot per tu. Sí? Vale, anem entrant, anem entrant. Ramonxo, vinga. No, és que aquí és el teu lloc. Pots fer una maraca, Ramon. El teu micro. El temps m'ha fet adorar el canal. Set, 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 set. Em diuen de gravar 10 actes. Fet, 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 fet. M'agrada el micro, del que jo fa amb logo. Canal 7 també, Pere Nadal, Pia per allà. També hem de fer el ball, allà. Com ho fes, com ho fes. Vale, estem preparant, Jo us aviso. Però entre començar, ja no he de buscar canal fora d'aquí. Veure l'informatiu més de 10 cops al dia. Preparats? 1, 2, 1, 2, 3, ei! És que ho grava tot per tu. Vine i col·labora, corre. És que ho grava tot per tu. I tornem amb les fletxes. És que ho grava tot per tu. I un cop més. Ja! És que ho grava tot per tu. Si ho grava tot per tu.
pedazo para entrar. Y aquí ya freestyle. Esta canción ya nos patará. Som de la mascareta, vigilant els passis de la ratlleta, un país de pantareta, la justícia mai no t'aquesta. Vinga, Ramon, Lola, Liz, una festa sense color, amb un concurs fabulós. Jo vull divertir, fer tot amb amics, però si ho faig amb... Tornem-hi! Preparats, aquí vas ja! Que la tele més jove, és que ho grava tot. Que ho grava tot per tu. Molt bé! Molt bé, aquests concursants magnífics d'aquesta nit, també. Que ho grava tot per tu. Moltes gràcies, fins aquí l'espectacle de Canal 7 d'aquesta nit. Esperem haver-vos fet gaudir una miqueta, ni que sigui, recuperar una mica aquesta sensació de festa major. Passeu-ho molt bé les nits que queden. Una abraçada molt forta de tot l'equip i esperem veure-us al plató concursant els 7 segons. Moltes gràcies. Ei, va, un par aplaudiment per la Marta, va! Molt bé. Molt bé. Aquí, mira. Aquí, aquí, Joni. I pots passar una mica cap aquí. Vine una mica cap aquí. En línia recta. Cap aquí, cap aquí.